La Cristina Fallarás, que s'afegeix al programa des de Madrid. Cristina, bona tarda, per dir alguna cosa. Situació molt complexa la que ens arriba des de Madrid pel que fa a les residències de la tercera edat i també a la funerària municipal. Explica'ns com estan les coses aquí. Está siendo brutal, está siendo brutal. Lo primero es que se está utilizando el Palacio de Hielo como morgue, porque la funeraria municipal no da abasto. Así que el Palacio de Hielo está acumulando los cadáveres. No se sabe hasta cuándo y no se sabe cómo se va a gestionar, porque es una decisión que se acaba de tomar. Por otra parte, las empresas a las que se delegó el cuidado de los ancianos no han cumplido con su labor y el ejército ha encontrado en algunas residencias para ancianos que habían escondido cadáveres, habían dejado la residencia sin ningún tipo de atención y allí permanecían ancianos moribundos, ancianos y ancianas todavía vivos y los cadáveres de aquellos que habían fallecido. Sin duda tiene que ver, ¿verdad?, con cómo hemos tercerizado, con cómo hemos delegado en empresas privadas la gestión y el cuidado de nuestros mayores. Yo estoy verdaderamente aterrada, Elena. Tengo una sensación de brutalidad alrededor que no te puedo explicar con palabras. Creo que nuestros ancianos, creo que nuestros mayores son la memoria de lo que tenemos, son aquello que somos. Que hayamos dejado que mueran así, que estemos permitiendo que sean descuidados y que en cierta medida haya gente que se esté alegrando de que sean los ancianos quienes mueran, me tiene verdaderamente desconsolada. Hem vist imatges, a més, molt dures també a un hospital de Madrid, la gent estirada a terra, la situació de col·lapse pel que fa al personal, que està en una situació de molta precarietat, col·lapse també, Cristina, pel que fa a l'arribada de material. Quina informació tens en relació amb si finalment estan arribant totes aquestes mascaretes, tots aquests materials de protecció, aquests vestits de protecció que tant necessiten els professionals de la sanitat? ¿Sabes qué pasa? Cada momento cambia la información sobre este asunto. A mí lo que me preocupa mucho es el tejemaneje que ha habido entre el gobierno madrileño de la señora Díaz Ayuso y el gobierno de España. Es decir, hay una emergencia brutal. En Madrid se da más de la mitad de los muertos y más de la mitad de las infecciones. La ciudad está en un estado de sitio y como trufada de muertes, es una barbaridad. Entonces, hacer este tipo de chalaneo político sobre tú te quedaste las mascarillas, a mí me das menos que a las demás, de Madrid necesita más. De repente, jugar políticamente en un momento tan bestia, os quiero recordar que Madrid en este momento es una ciudad prácticamente tomada por la policía y por el ejército y además una ciudad donde el sufrimiento es extremo. No sé, ya no sé cuántos amigos tengo ingresados en los hospitales, ya no sé cuántos tengo encerrados en sus casas porque están contagiados. Cada día, cada dos días cae uno o cae otro. La población está en estado de shock. No deberían jugar los partidos políticos con todo esto. En serio, la población está sufriendo brutalmente, brutalmente. Yo creo que casi todos o casi todas tenemos algún amigo o familiar en estado más o menos crítico. Yo, desde luego, bastante crítico. Oír a los políticos y las políticas que en lugar de decir, venga va, a todos a una, venga va, vamos ahora a no salir, de repente ver a gente que coge el coche y se va a la sierra a pasar el fin de semana, de la misma manera que hemos visto en la costa ver a gente que se va a la segunda residencia, de repente ver que los chavales hacen quedadas en los parques por la noche, ver que la policía no da abasto, yo estoy muy conmocionada y ver que de repente la presidenta de la comunidad no sabe estar a la altura de las circunstancias me preocupa, porque fíjate que yo no tengo nada que ver con el alcalde de Madrid y no es un personaje que me guste y además es un señor del PP que es el partido que menos me gusta después de Vox. Y sin embargo la gestión municipal está siendo respetuosa, es decir, estamos llevando adelante la política en la ciudad que se puede, porque también es una situación muy brutal.
Fíjate hasta qué punto es brutal que estamos llenando de cadáveres las pistas de hielo donde la gente patina para que los cadáveres se conserven. O sea, hasta tal punto. Encuentro una falta de altura política chalanear con esto. No, i a més, Cristina, fa 10 dies que estàvem fent una vida absolutament normal. És a dir, que l'impacte l'hem hagut d'assumir de cop, fa una setmana del confinament. Tenim en línia també a l'Albano Dante Fachín. No sé, Albano, i tu, Cristina, segueixes amb nosaltres, Els metges, Albano, comencen a parlar obertament de que hauran de seleccionar a qui salvar i a qui no. Quina informació tens tu en relació amb la situació que també s'està vivint a nivell de metges, d'infermeres? Sí, abans escoltàvem, i és un tema molt, molt important, el del material. Quan arriba el material, quan arriben les mascaretes, els respiradors, els tests... Però no podem oblidar una cosa, que aquest material, els respiradors, els testos, tot això no serveix de res si no hi ha professionals que ho puguin fer anar. I coneixíem fa ben poc la dada de que el contagi entre els professionals estava superant el 10%, amb la qual cosa ens podríem trobar que solucionem lo del material però no puguem solucionar lo del, els professionals que ho han de fer anar. I crec que això és molt important perquè això enganxa, diguéssim, amb com s'ha gestionat el sistema sanitari en els últims anys. Jo abans, Helena, volia dir una cosa. Primer, avui fa 2 anys que Carme Forcadell està a la presó. Ho dic perquè aquesta situació també afecta els presos polítics i també, en general, a la població de les presons. I això no ho podem oblidar. Segon, hi ha una altra cosa que em sembla molt preocupant i que té a veure amb el que em preguntaves del personal sanitari, de la situació en els hospitals. Abans veiem aquelles imatges de la policia cantant Joan Petit com balla. Això contrasta moltíssim, moltíssim amb el que estem veient de la militarització d'aquesta crisi, que crec que és molt preocupant. Estem veient ja imatges d'abusos policials contra persones i crec que és molt important dir... Jo abans te deia, escolta'm, quan els científics callen, hem de callar. Ara, quan qui surt a parlar i a donar ordres i a donar lliçons morals és un militar com el que ha sortit avui i ha dit una cosa que és tremenda, que és tremenda, que és que tots aquells treballadors i treballadores, el personal sanitari, estan al mando d'un corrupte i un lladre i un evasor fiscal com és el rei d'Espanya. Això és una manca de respecte als professionals que s'estan... O sigui, que el soldado número uno és un corrupte i un evasor fiscal, mentre les infermeres, els metges, la gent que neteja l'hospital, gent imprescindible, estan caient com mosques amb una taxa de contagi enorme i el corrupte aquest ha de ser el número 1, insisteixo. I una altra cosa, Helena. Abans en Roger i la Cristina deien una cosa i és veritat, cal ser molt curoso amb la politització. Ara, hi ha una cosa que és molt important que no perdem de vista. Ara s'estan prenent decisions polítiques. La gestió del coronavirus, això és un tuit d'Arturo Puente d'avui que l'hauríem d'imprimir i penjar en tots els hospitals, la gestió del coronavirus és, entre d'altres coses, una distribució de costos que sempre són una batalla entre interessos legítimament enfrontats. I el més important, les crides a la unitat i a ajornar el debat polític beneficien a qui té més força. I qui té més força són, perquè, Helena, s'estan prenent decisions polítiques, no científiques, en relació a les pressions que hi ha. I aquí hi ha unes pressions, la pressió del capital, la pressió de les grans empreses de l'IBEX i la pressió de la gent i de l'oposició política. Avui és dia 20, he perdut el compte, però és dia 20 llargs. D'aquí molts pocs dies hi haurà gent que haurà, li arribaran les factures de la llum, de l'aigua, del gas. Les decisions polítiques en relació a les ajudes, aquests 200.000 milions d'euros que s'han anunciat a bombo i plateret, això s'està prenent ara. I tenim organitzacions com CATAC, com el Sindicat de Llogaters, que diuen que un altre cop, igual que el 2008, estan deixant a la gent de banda. I això s'ha de discutir avui, no d'aquí 3 mesos quan el virus marxi, perquè la gent ha de pagar les factures d'aquí 5 dies. I això no ho podem oblidar.
El Roger també volia intervenir. Tornem a la Cristina. Roger. Val, bueno, que tinc ganes de discutir una mica amb tu, que et trobo a faltar al plató. Primera, l'economia no és a l'IBEX, és a dir, per cada empresa de l'IBEX hi ha desenes, centenars de milers de petites empreses, de mitjanes, de microempreses que s'estan trobant en situacions absolutament perverses perquè no tenen cap entrada de recursos, perquè no venen, poden vendre els seus productes, els seus serveis, el que sigui, i per tant, atenció en criminalitzar el capital i l'empresa que de moment... No, però és que t'has referit... És que ho has sintetitzat amb l'IBEX, Albano. Dos. Tenen coses i un altre que tenen relació amb el corrupte... Xurres com merines. Sí, però després, anem a l'exèrcit. Escolta, jo que l'exèrcit aquest dia estigui fent una funció, doncs de moment el paguem. Per tant, si es necessiten mans i fan la feina que han de fer... Escolta'm, a Itàlia, el Tomàs Molina d'Itàlia, el Temps Itàlia, el fa l'aeronàutica militar, el fa un militar. És a dir, la presència dels militars en els estats existeix. Aleshores, que ens puguin agradar més o menys, políticament parlant, doncs és una cosa, però la seva funció en aquest moment em sembla que criminalitzar-la pel sol fet de ser qui són no aporta massa res. I tres... sobre el confinament total que s'està parlant tot el dia. És a dir, al final, les decisions polítiques també han d'estar basades en dades. Vull dir, també hem de ser realistes amb això. Tenim un impacte a tots emocional molt important i és el més important, i la salut és el més important. Quan parlem del confinament total, jo voldria que el govern, però només el de Catalunya, perquè ho fan altres governs autonòmics, em detallés. Escolta, quan canvia la ràtio, diguem-ne, d'infecció, quan baixa pel fet de fer aquest confinament total i quin impacte sobre el sistema productiu té? És a dir, com el fet de tancar encara més empreses fa que l'economia encara davalli més. Sí, és a dir, aquestes comparatives, aquestes dades són interessants tenir-la, sense prejutjar. Un moment, Albano, perquè si no, sí que realment no, és molt complicat. Sense prejutjar, per què hem de tenir dades per prendre decisions? És a dir, en aquesta situació no podem partir de la base de que el que diuen els nostres, com sempre, és correcte, i ara, per tant, els que defensen unes tesis, si el meu govern diu això, doncs jo dic això. No, jo vull dades. I vull contrastar. Però aquí el debat, Roger, que és el de sempre, és si aquestes mesures tan dràstiques, aplicades menys dies, quin impacte econòmic tindrà si en canvi fem mesures més soft, no, més suaus, i en canvi duraran més dies, i per tant hem de trobar el punt òptim entre aplicar mesures que siguin, no, que tinguin un impacte real, però al mateix temps veure que no s'hagin d'aplicar moltíssims dies i això, per tant, ens acabi allargant l'agonia, no? Cristina Fallaràs, com ho veus? Saps que en els últims dies hem sentit veus de la classe política defensant fins a quin punt s'ha de fer un confinament total d'algunes comunitats. Cada vegada hi ha més presidents de comunitats autònomes que així ho estan demanant. Quin és l'equilibri òptim per lluitar contra aquest virus desconegut? Bueno, no lo sabemos. Realmente pensar que lo sabemos es un poco una bobadica. No tenemos ni idea. Sabemos que hemos cerrado las fronteras de España. Bueno, no exactamente aéreas, ¿verdad? Bueno, tú dices, cerremos algunas comunidades. ¿Cuáles? ¿Y por qué? ¿Y cuáles van mejor y cuáles van peor? ¿Y cuáles tienen más muertos y cuáles tienen menos muertos? Entrar en eso, de nuevo pienso que es pequeña política. Me interesa mucho lo económico. Es decir, creo que estamos viviendo una emergencia sanitaria sin parangón, pero que además estamos viviendo una emergencia económica brutal. Albano se refería, y con mucho acierto, a las pequeñas empresas y a la gente, sobre todo las personas que van a tener que pagar el agua, la luz y el gas, que son suministros cuyo pago ya se ha demorado, en teoría. Pero yo voy más allá. La gente no puede comer. Es decir, hay muchas personas en su casa cuyos sueldos y cuyo trabajo en negro, porque lo conocemos hace ya mucho tiempo, depende de lo que les pagan a la semana. Pero sobre todo, llevan ya 10, 15 días sin trabajar. Esa gente no solo no cobrará, no solo no pagará los suministros, sino que ya no puede comer. No nos estamos dando cuenta de que toda pequeña empresa ha cerrado. Fijaos en Cataluña. En Cataluña hay una enorme parte de Cataluña que vive del turismo. Esos son restaurantes, son bares, son pequeños hoteles, son masías, son casas rurales. Todo ese sector está cerrado. No son grandes cadenas hoteleras, son normalmente familias o incluso una persona que ha montado un restaurante, un bar. Pienso en la Cerdaña, pienso en la Costa Brava, pienso en Tarragona. Bien, esa gente lleva ya, bueno, 10 días cerrados. Tendrá que pagar a sus trabajadores lo que han trabajado este mes, ¿verdad? Tendrá que pagar las nóminas. Pero además de eso,
¿cómo empiezan a comer cuando ya no tienen ingresos? ¿Por qué no nos estamos preocupando de toda esa población que no tiene que ver con las grandes empresas y que me importa, llegados a este punto, me importa un poco un pito el territorio? Es decir, vale, ya estamos funcionando. Bien, ahora la gente tiene hambre, ahora la gente tiene frío, ahora tenemos una emergencia económica brutal. Deixa'm preguntar-te, Cristina, abans d'acabar, perquè també, donada la situació de confinament, avui volem recordar aquelles dones que viuen, a més, amb el seu agressor a dins de casa, amb una situació de patiment i d'ofec que no em vull ni imaginar. És tremendo. Pero fíjate, Elena, en España, según datos del Consejo General del Poder Judicial, hay 600.000 mujeres maltratadas. 600.000 mujeres maltratadas cada año. Bien, pongamos que más de la mitad seguro son maltratadas en sus casas, porque así nos lo cuenta el CIS. Tenemos en este momento a cientos de miles de mujeres que están encerradas con su maltratador. Y sus hijos y sus hijas también están encerradas con el maltratador. El maltratador, por los patrones de comportamiento, se sabe que normalmente es un señor que sale a trabajar, vuelve a casa, oye, o se para en el bar, llega más o menos bebido porque está muy relacionado con el alcohol, pero llega a casa y entonces le pega a su mujer o la maltrata de alguna manera, o a sus hijos o a sus hijas. Bien, este señor ya no es que llegue a casa, es que está en casa, pero es que además ella no puede salir de casa. No puede salir de casa porque está confinada y los niños también. En esa situación viven cientos de miles de mujeres y además de ellas me quería acordar, como Albano, de la gente de las prisiones. Está empezando a haber motines en prisiones, habéis tenido dos en Cataluña en los dos últimos días porque faltan las visitas y al no haber visitas en las prisiones faltan las drogas. Bien, la población reclusa en una gran cantidad es drogadicta, es decir, es dependiente, drogodependiente. Nosotras no consideramos, ¿verdad?, que la drogodependencia sea un vicio, sino que es una enfermedad. Bien, pues a esa gente hay que atenderla como lo que creemos nosotros y cree la Organización Mundial de la Salud, que son enfermos y tienen una necesidad. En este momento están siendo desatendidos. Y por tercera, o sea, la tercera pata, son los CIEs y aquellos inmigrantes que viven recluidos. Por no hablar de las familias que conviven con 3, 4, 5 hijos en una sola habitación, en régimen de subalquiler, subarrendamiento, de los cuales tanto en Barcelona como en Manresa, como en Igualada, como en Vic, en Olot, se sabe bastante. Todas esas personas, de nuevo, son gente de la que nos estamos olvidando. Per això volíem anomenar totes aquestes dones i des d'aquí també una abraçada forta a totes elles si ens estan veient. Cristina, una abraçada forta per tu i per tots els madrilenys que esteu vivint aquests moments tan difícils. Ens retrobem la setmana que ve.